històric. O sigui, des dels romans fins després de l'època medieval, tothom passava... Durant el matí del dissabte 29 d'octubre va tenir lloc una de les sortides programades dins del segon festival senderista de la Costa Daurada, Terres de l'Ebre i Terres de Mestral. L'empresa El Brugit es va encarregar d'enfilar els senderistes fins als cingles de Pratdip. Una altra sortida que es va realitzar el mateix dissabte va ser a Tivissa. Diumenge va arribar el torn de l'Hospitalet de l'Infant, una ruta de llarga durada, però de dificultat moderada, que la va conduir Jordi Soler i que va discórrer pel paratge natural de la Rojala al torn. Però després aquí, el Coll de Balaguer, tot el que és això que l'antiga Via Augusta, fa un camí real i el va modernitzar, el va adaptar. Va, punts com aquest, doncs, si està en una deteriorant-se, doncs va reforçar. Llavors, per exemple, aquests murs... Doncs, bueno, ho vaig veure a la web de Descobrir Catalunya i, bueno, me va semblar interessant de, bueno, són, oferien pues, dues zones que no conec gaire, com és Prades i com és ara aquí la zona de l'Hospitalet de l'Infant. L'associació Masia Castelló també va organitzar una ruta al voltant del poble abandonat de Castelló. Els participants van visitar el rentador del Beltran, van pujar als graus de Vandellós i, a continuació, van anar pels dedals per arribar a la Creu de Castelló. Doncs ha estat una ruta molt maca i el fet de fer-la amb un guia fa que coneixis més l'entorn i descripció doncs, de la vegetació i de la història del poble. Ha estat molt bé, molt bé, molt interessant. M'ha semblat genial. A més, el Xavi supermaco i la gent supermaca i tota l'organització, la mar de bé, la veritat, sí. Molt xulo. Bien organizado, sí, sí, bien organizado y bien, porque a veces vas por... rutas desconocidas y te pierdes, y aquí tengo alguien que conoce el terreno. Sí, sí. Está muy chulo. Además, te van explicando y es muy chulo. De tornada, es va fer una visita al poble recuperat i, per finalitzar l'excursió, un tas de productes locals, en aquest cas, vins del Montsant i degustació de la tradicional clotxa. Bueno, un balanç molt positiu, ja que fer excursions així amb guia, el que et dona l'oportunitat de conèixer coses, que detalls de la zona que no que desconeixes. Culturals, paisatgístics, etc. O sigui que molt bé. Des de l'organització en van fer una valoració molt positiva. Doncs fem un balanç molt positiu, no? Perquè era una novetat que no sabíem realment si s'apuntaria gent o no. Suposo que era més aviat per caràcter perquè vingués la gent de fora a conèixer el nostre territori. I al final s'han apuntat 30 persones a la caminada, tas de vins i a la clotxa Castelló i estem molt satisfets. I per finalitzar aquesta segona edició del segon festival senderista, aquest dilluns 31 d'octubre es discorrerà una passejada per la platja de l'Almadrava.